Som capaços de saborir la vida? Ens obrim al plaer. No tan sols el plaer dels nostres genitals, sinó el plaer universal a què tenim dret. Aquell plaer que ens connecta amb el món i amb el nostre interior. Vivim en una societat d'abús no iniciada en l'energia sexual. Una societat plena de necessitats no satisfetes, de sexualitat realitzada sense presència plena, amb pors, vergonyes, sentiments d'autoculpa, amb memòries d'abusos constants. La proposta d'aquesta classe virtual és alliberar tot plegat, connectant amb el plaer de viure. On ens acompanyaran els olis essencials per vibrar amb l'experiència proposada. Amb una petita pràctica suggerida per a aquelles dones que vulguin fer un treball profund amb el plaer de la seva feminitat. Es realitzaran estiraments suaus i fluids que t'ajudaran a desbloquejar els canals energètics vinculats amb el segon chakra. Et proposaré una dansa guiada on augmentarem i mobilitzarem el nostre prana per tal d'ajudar a netejar i transformar la nostra energia. I dansarem lliurement, entregant-nos a l'impuls creatiu, alliberant allò ja desbloquejat. En la teva intimitat, connectant amb tu mateixa, reconeixent-te, gaudint del plaer d'estar viva, gaudint de tu. Seguidament gaudiràs d'una relaxació guiada per tal que tot allò mogut es pugui alliberar o assentar. I finalment, realitzarem la comunicació celestial específica d'aquesta classe, que serà la del Chopaipat mantra que ens ajudarà a fluir suaument per la vida i connectar amb el nostre plaer veritable.